lloc on poder trobar feina a través d'una marató d'entrevistes, un recinte on poder descobrir nous camins laborals i formatius que recórrer. A Oliva és possible. Al llarg d'una jornada, el Centre Polivalent acull la primera fira de formació i ocupació Activat Oliva. Anem cap a dins. Pastor, primera edició de la fira Activa't Oliva. Activa't. Per què, no? Bueno, nosaltres el que volem fer és motivar a la gent i que sàpiga el que tenim, perquè és importantíssim estar al costat de les persones, perquè de l'administració sempre diem que hem d'ajudar a les persones. Pues esta és una manera d'ajudar a les persones i a les empreses. Per això este fòrum tan important que hem fet l'ocupació i la formació, perquè entenem que necessiten els dos i, per tant, així tenim la formació dels nostres adolescents, dels nostres joves, el que volen ser i què hi ha al mercat, i sobretot la part de darrere d'aquestes més de quasi 40 empreses que estan, sobretot, humanitzant, no? Aquestes entrevistes personals de feina, que per a nosaltres és molt important, no? No enviar un currículum i ja, no. Entonces, nosaltres veiem que aquesta és la diferència. Ocupació i formació, empreses i la gent que busca formar-se. Ocupació i formació, com naix esta fira i per què? Bueno, naix perquè les administracions públiques, en aquest cas l'Ajuntament, hem d'estar al costat de la gent i cobrir aquestes necessitats que té la gent. I així el que es conjuga són els dos binomis. Per un costat les persones i per l'altre costat les empreses, perquè els dos necessiten nutrir-se, no? El públic o privat ha d'anar de la mà. Entonces, així està la formació de les persones i després aquesta orientació a l'ocupació del món laboral, i quasi 40 empreses estan fent entrevistes en directe. És a dir, volem humanitzar aquesta classe de buscar feina i, per tant, sobretot, estar al costat de les persones, facilitar la vida i cobrir aquestes necessitats que tenen. Per això també heu comptat en esta benvinguda, no?, amb representants no només d'Oliva, sinó de la comarca. Sí, jo crec que això a nivell municipal que està molt bé, però hem d'obrir a la comarca perquè al final tots els necessitem, no? I el que a lo millor troba feina no en Oliva, el troba al poble del costat. I les empreses també venen cap ací i és importantíssim, no sols d'Oliva, sinó el que volem crear és aquest fòrum, aquesta primera edició que, com bé t'he dit abans, estic super, super contenta, molt satisfets, perquè ja han entrat més de 1.700 persones, amb la qual això ens dona aquest èxit i al final aquests objectius que perseguíem, perquè hi ha molt d'esforç, i estem contents perquè al final el que d'ací s'ha de treure és cobrir aquestes necessitats que nosaltres notàvem que feia falta a la nostra ciutat. Tot un dia dedicat a cobrir aquesta necessitat i oferir tot aquest ventall d'opcions, tant d'ocupació com de formació. Efectivament, per això naix aquest primer fòrum que ha de quedar-se en un futur, que estem contents, la gent està felicitant-nos per l'organització, els nostres joves, que jo tinc la sort de conèixer-la quasi tots, els que estan cursant l'ESO, pues que van ara a fer un selectiu d'ací un mes aproximadament, els pares es dic què tal, perquè és important veure la visió que ells ens transmeten per arribar a les seves necessitats i bueno, estem molt contents i se'n van molt satisfets, sobretot, com bé dir, les empreses per a fer entrevistes, però després aquesta part que estem ací, sobretot que ofereixen els instituts, cicles formatius, policia local, guàrdia civil, policia nacional, que d'ací també agraeix, no?, tot aquest esforç que es fa i que vinguin ací, que els nostres joves vulguin formar-se i conèixer el món laboral quin és. Trobem en un dels espais d'esta fira Activa't Oliva en la part d'ocupació. Joan, què està ocorrent ací? Pues ací tenim el marató d'entrevistes en el qual 36 empreses de la localitat, de la Safor Valldigna, inclús de part de València, de tota la comunitat valenciana, fan ací la seva entrevista de treball. Ne tenim 140 llocs de treball en el qual online s'han apuntat
alrededor de 500 persones, però així avui presencialment pot apuntar-se qui vulgui, veient el seu currículum, i s'espera el seu torn, es registra, s'espera el seu torn i li fa una entrevista de treball on creu aquesta persona que pot tenir possibilitats. Clar, marató d'entrevistes, com funciona? És a dir, quant de temps tenen? Han hagut d'apuntar, no, o donar el seu currículum abans? Com funciona? Sí, han estat 15 dies per internet, han tingut 15 dies per apuntar-se. Ahir el que fan és ajuntar el seu currículum i apuntar-se a cada oferta de treball. Una persona pot apuntar-se a les ofertes de treball que vulgui. Aleshores, el que ha fet l'empresa que organitza aquest event, ho va fer fins al dimarts. Dimecres selecciona els currículums i fa el que són les horaris i es comunica amb la persona que s'ha apuntat i li diu a quina hora ha d'estar així. Entonces, el que fa és ve així, es registra, s'assenta, espera el seu torn i el criden de l'empresa. I a partir d'ahir és el que l'empresa decidisca si allargar-la més, menys o el que siga. Hi ha voluntat de les empreses per aquest tipus d'esdeveniments que d'alguna manera són un punt de trobada, no?, entre l'empresa i la gent, els demandants d'ocupació. Sí, nosaltres des del Departament d'Ocupació i Empresa hem vist que en els últims 7-8 mesos hem també canviat un poc el que és la web, la forma de funcionar del departament, i hem vist que cada dia rebem unes 10 ofertes de treball i creiem que aquest era l'espai necessari en el qual vingueren així tots i ho tingueren més fàcil que no anar a l'empresa, enviar el currículum, no, que l'empresa vinga i que tu mateixa estiguis cara a cara a l'empresa en un mateix espai. I quins tipus de perfils busquen les empreses? Quins tipus d'ofertes poden trobar avui així? Hi ha de tot, hi ha de tot. La veritat que n'hi ha de tot, perquè està el grup CHG que busca jardiners, neteja, busca idiomes, està també el grup Les Dos Junes, que també és d'Oliva, que des de neteja, fins a manteniment, fins a cambrers de barra, cambrers de terrassa, i tenim també empreses d'Oliva com Refresco Iberia, també tenim a Plasfesa, i és que al final n'hi ha de tot. N'hi ha empreses, també està el Banc Mediolanum, també tenim a Sebi, que també és de la localitat. N'hi ha una barbaritat de ofertes de treball molt, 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 molt diferents totes. I clar, com s'ha organitzat, perquè són empreses de la localitat, però també de tota la comunitat valenciana, com s'ha organitzat tota aquesta trobada? Ha sigut, la veritat, que ha sigut complicat d'iniciar, però després l'empresa organitzadora ha sigut molt senzill en ells s'han posat en contacte ells en totes les empreses, s'han contactat en el voltant de 1.200 empreses i bueno, hi ha empreses que sí que venen així, hi ha empreses que el donen l'oferta de treball i pues, ja pues, la gent pot anar i tirar el currículum en aquesta empresa. I bueno, la veritat que com fa media, sóc complicat el que és l'inici, però una vegada l'empresa està organitzadora, va posar en marxa, ha sigut la veritat que molt senzill per la nostra part. I ells la veritat que hauran tingut molta tasca i avui també la tenen. Primera edició, espereu, no?, que isca i siga l'arranc de moltes més edicions. Sí, i nosaltres el que volem en Activat Oliva és que vinga per a quedar-se, que vinga per al futur, que no siga una cosa del govern actual, és una cosa d'Oliva, per això Activat Oliva. Volem que en aquest eslògan se visca per a pròximes edicions i que esta fira o este fòrum pues es quede no només en la localitat, sinó a nivell de la comunitat valenciana. Hi ha molta avantatge, primera que potser en un poc temps comprimixes moltes entrevistes i no és pues, com lo habitual, que venen pues, un dia una persona a entrevistar-se, un altre rato una altra persona a entrevistar-se, con lo qual en un matí fas moltes entrevistes, molta quantitat i a més que està molt organitzat, tenim ja els currículums en mà, ja hem pogut veure abans i veure les experiències que tenen cadascú, així és que està molt bé. Pues mos aporta molts candidats que d'una altra forma a lo millor no tindrien opció a conèixer-los i a nosaltres també mos aporta l'opció de que aquestes persones mos coneguen a nosaltres com a empresa. La veritat és que aquestes jornades d'entrevistes d'empleo i de més són molt productives per a les empreses, de manera que atraguem el talent que necessitem a les empreses, coneguem els candidats, oferim tot un món d'oportunitats i bueno, al final és aquest contacte que necessita l'empresa entre els candidats
i l'empresa de manera que puguen treure davant el que és les necessitats des de la societat. Bueno, me inscribí apenas me enteré, realmente me parece algo súper bueno. Siento que fomenta bastante a nosotras las personas desempleadas o personas que estamos en búsqueda de empleo. Es una oportunidad muy importante cuando te choca que has entregado currículum y pues no te dan la oportunidad de presentarte, siendo que estas entrevistas nos motivan. Pues que esto está muy bien, que debería de haber en más sitios, en Gandía, por ejemplo, en más sitios, y más a menudo. A mí me interesaría más que se hicieran estas clases de entrevistas, pero para también gente adulta, porque coge mucha juventud y la verdad que nosotros tenemos, por ejemplo, yo tengo 53 años y necesitamos trabajar. Y el problema es que coge a mucha juventud y las jóvenes, a los mayores no. Por eso, contra más entrevistas y más puestos de estos, mejor, en Gandía, en otros sitios, que no sea. Cap a altre dels espais d'esta fira Activa't Oliva. És l'espai dedicat a la formació, un espai on la joventut té molt que veure, no, Anna? Sí, la veritat és que hem volgut que la joventut siga protagonista d'aquest dia en aquest espai, sobretot de formació i orientació acadèmica. I bé, estem veient que hi ha molt d'èxit i molt de moviment. I què podem trobar ací? Quines ofertes tenim avui? Hem volgut que siguin centres molt diversos, des d'instituts de formació professional, fins a universitats, centres de qualificació, acadèmies, és a dir, una àmplia varietat per a que quan jo arribi pugui trobar-me un gran ventall on triar, on saber què és el que vull per al meu futur. Perquè quin és l'objectiu d'avui? L'objectiu, per la part que em toca dels joves, és poder entrar ací i poder anar-me'n en una idea un poc més clara de què és el que jo vull, no? per al meu futur. Tant de formació com si directament a mi ja m'apetís treballar, també tinc l'altra part per a fer entrevistes de treball, però sobretot en aquest espai que tenim ací volem que els joves puguen tindre, com he dit, moltes oportunitats de veure quines carreres n'hi ha, quins màsters, quina formació professional puc fer, què és en definitiva el que puc fer quan acabe d'estudiar. Perquè estem parlant de més o menys quines edats estan encarades aquestes ofertes formatives. Estem rebent grups d'instituts, sobretot de quart de l'ESO, cicles de formació professional i batxiller, perquè són les edats que nosaltres creiem que ara tenen que pegar un pas endavant i veure què és el que volen fer, com volen seguir. Ara, en una data concreta, no? Perquè no coincidís amb exàmens, es pot lliurement pensar... Sí, el 19 d'abril el teníem molt clar des de les primeres reunions. Pensàvem que és la data clau, arriba a abril, tens el selectiu ahir, tens les proves finals, els exàmens finals i ara és on pots decidir el teu futur. No sé si tenim xifres de quants participants i centres han vingut a Siwi. Bé, tenim confirmats més de 1.000 participants, però per lo que podem veure estem superant la xifra tant en joves com en com persones adultes que estan participant d'aquest fòrum Activa't i estem molt, molt contents de la participació. Vull vindre en el primer de grau bàsic, segon de grau bàsic de servicis administratius i en el primer de grau mitjà de gestió administrativa, perquè els xicots poguerem veure l'oferta educativa que tenen, a més de la que tenim nosaltres allí, i per si tenen alguna eixida laboral també, que tinguem totes les opcions. Aquest tipus de fires és una activitat fonamental per a l'alumnat, per a que pugui tindre un contacte directe en aquells estudis que volen continuar el curs que ve. Des dels centres fomenten activitats complementàries a les pròpies d'orientació que duem al terme en el centre i aquest tipus de fires si es poden preguntar aquells dubtes més concrets, com els perfils professionals, els sous, com accedir,
els termes de matrícula. Perquè tenia una excursió en l'ISTI i de passo veníem així a veure tot això. Jo tengo la idea de estudiar un superior de diseño de interiores, pero claro, aquí hay muchas cosas que a lo mejor me hace cambiar de idea. Cada un ja té el seu mòdul triat favorit, saps? Ja han vingut així per a pegar una miraeta, per a descobrir un poc més dels altres mòduls i això. Pues totes les FPS i tot que hi ha així, de pastelleria, mecànica i jardineria també allí, hi ha de tot. Pues he venido a descubrir lo que hay por aquí, la verdad, porque hay muchísima variedad y viendo las cosas. De momento pues me he fijado mucho en policía y guardia civil y eso y me está gustando mucho, la verdad. Sí, estic en una FP de mecànica i pues posar-me una FP d'eixes de mecànica. És que jo ja estic en el mòdul que m'agrada, saps? Sí, bueno, jo ja ho tinc clar. A mi m'agrada l'administració, però per si hi ha algun canvi he vingut. Bueno, pues és una manera de donar-nos a conèixer a la resta d'alumnes de pobles del voltant. Entonces, coneixen les opcions que tenim allí i permetis que vagin que puguen interessar-se per les diferents coses que donem per allí. I som de la família dels graus de màrqueting i de comerç. Estem promocionant els graus i els cicles formatius de comerç i de màrqueting. Aleshores, ens sembla un event molt interessant, Oliva Activat, perquè d'alguna manera ens serveix per a promocionar els cicles, per a conèixer els tres centres formatius i professionals de la zona de la Safor. I pensem que és molt interessant que també la gent de la Safor conega els cicles que estem fent a Benissa, a la Marina Alta. Pensem que d'alguna manera és un event que és molt global, que té moltes activitats i ens ha agradat moltíssim l'organització. Volíem felicitar també l'Ajuntament d'Oliva i a tot el comitè que ha organitzat l'event. Donem informació, expliquem un poquet, tenim una menuda mostra de lo que tenim i ja està, i això. Ja és, ahí tenim folletos perquè agarren ells i que agarren informació i que puguen vindre a conèixer-nos i vindre. Tercer espai d'esta fira Activa't, Oliva, un espai dedicat a xerrades d'orientació laboral, formativa, no? Mario, crec que has tingut que veure en esta organització. Sí, això va ser ja al final per a fer el pack complet. Joan, vam estar veient com era la distribució dels espais i van dir, pues mira, per què no portem uns quants ponents que assessoren a tots els assistents al fòrum al voltant de, per exemple, avui tenim a Pablo Peñalver, que fa una ponència al voltant de l'emprenedoria en la formació professional, per a que el nostre alumnat o la gent que ja ha acabat la seva formació, que diuen, per què no em llanço jo a l'aventura de muntar-me jo la meva pròpia empresa? I donar els tips, les coses que tenim que tenir clar, els consells per a emprendre. Després de Pablo, anem a tindre també a Bernat Escalera, que ell ve per a explicar a tota la gent assistent a la ponència quines són les habilitats més demandades en el mercat laboral per a aconseguir un lloc de treball i també tindre en compte que la majoria de llocs de treball que tenim avui en dia, com està avançant la tecnologia, n'hi ha molts llocs de treball que tenen molt de perill de desaparèixer. I després també havíem pensat en unes quantes xerrades, per un costat una taula redona del Departament de Recursos Humans, de les empreses que tenim ací darrere, que estan fent les entrevistes, de, pues això, conèixer de primera mà de l'empresariat quina és la demanda de treballador o treballadora que necessiten en les seues empreses, quines habilitats són les que més reclamen ells. I també pues, altres opcions, com la xerrada que tenim ara ací darrere, que és de Europe Direct, que és també per a animar a la gent a que també pues, que faci una immersió lingüística, que vagi a l'estranger, que s'empape de l'anglès o d'un altre idioma, i així també tindre més portes obertes per a aconseguir un lloc de treball millor. I tanquem avui el dia en una última ponència que ve Rafael Armero, que ell ve a fer-nos una ponència de l'elevator pitch, que molt tècnic ens ho diu ell, però bàsicament és com t'has de vendre en una entrevista de treball per a ser el guanyador en un procés selectiu. O també
de cara a, si tu tens una idea d'un model de negoci, com vendre cara a un futurible soci capitalista per a que aposte per la teva idea de negoci. Estem parlant de xerrades de diferents temàtiques, no? Que, pel que entenc, s'adrecen a diferent públic. Sí, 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 a veure, aquestes xerrades estan pensades no només per a els estudiants que estan actualment fent la formació professional o estudis d'universitat, sinó també hi ha gent que porta a lo millor una llarga temporada en l'atur i veure a lo millor per què falla quan va a les entrevistes de treball. O també pues, opten, pues mira, si estic en l'atur i tinc molta dificultat en trobar feina pel meu compte, per què no m'arrisque i aposte per el meu somni de muntar-me el meu negoci? No? I tot això és el conjunt dels ponents que hem portat, més les altres xerrades que ens han fet els empresaris de la zona, per a clarificar més a la gent quin pot ser el seu següent pas en el futur professional. D'entrevistes, estants de formació i ponències. Més de 1.000 persones han passat pel centre polivalent que ha acollit avui aquest punt de trobada de la primera edició de la Fira Activa't Oliva.